Bon dia. Hola, bon dia. Quines novetats sense la teva parada? Explica'm. Bueno, mira, estem fent rol de bocat amb hueves de salmó. Oh, quina pinta. Que això és una delicatessa, em porta cranc de l'Ebre, sí. Llumanto i gambes. Ah. Un plat l'hem donat una volta, si volim. Volem donar-li un punt d'excel·lència, no? Per sí, dir-ho. Sí, no, ja es veu, eh? Quina pinta que té tot. Tenim el tàrtar de bacallà, que això és una delicatessa. Està macerat amb herbes. Uh-huh. És molt bo, també. I ja teniu la guarnició i tot, no? Sí, la sí, salsa... Sí. Els... Una salsa d'all. I tenim la ensaladilla. Sí. El costum. Tenim rol, maquis de xató, oh, amb la salsa. Hem donat una recepta. Ostres. Una mica amb el toc mediterrani, no? Que creatius que sou. Sí, sí, i després tenim això també, que és el tàrtar de salmó amb hueves de lompus. Mm. Això és una delicatessa també. Cada plat té un preu diferent? Sí, sí, vale. Sí. I també es fa per encàrrec? Sí, encàrrecs. Tenim el que és la pàgina web. Sí? Teniu pàgina web? Sí, sí. Com sí, es diu la pàgina? Bueno, tenim la QR també. Ah, vale. Tenim el QR. I la pàgina del catering. Vale, es diu catering, la pàgina. Sí. Bueno, ja la buscarem i la penjarem. Curiosament és que ho juguem a les lletres catering, en anglès. Catering. És catering. Ja, està separat, però bueno. Tot és una mica donant-li una mica de... És que l'he vist i m'ha encantat. Quina idea més xula. Jo dic una cosa. Una cosa és parlar i una altra és tastar. S'ha de provar. La millor manera de saber com és un producte és tastar. Sabem com sou, amb la manera que trateu el producte, segur que està boníssim. Jo l'has de provar perquè aquestes coses m'encanten, ja vindré a comprar-ho. Jo dic que hem obert una línia nova, la gent està molt contenta, la clientela. Sí, sí, no? No, estem obrint una línia per servir a Barcelona, restaurants, hostaleria, juntament amb el catering. Uh-huh. A més, fent servei a domicili. Perfecte. O sigui, tot el que tenim, però bueno, això del catering va ser una cosa que va començar per preparar plats per la botiga, però... Hem anat superant una mica la dificultat i el que volem fer és portar el gènere a casa i si hi ha algun event o alguna situació, sí, ara, que, ara que treuran el confinament, se faran reunions, pues, ja per facilitar una mica la feina. No? Molt bé, no, és però preciós i superben presentat. Molt bé, felicitats. Intentem donar el punt aquest d'excel·lència. Vull dir, no ens conformem amb un plat normal. Volem donar qualitat. Sí, sí, la teva dona és perfeccionista també amb això, eh? Sí, sí, la veritat és que, bueno, si m'ajuda o anem conjuntament és amb la dona, que és una crac. Molt creativa. És una crac, ja. Jo dic que és el motor de la sí. Sempre està fent coses noves, inventant, sí. No m'estranya que sempre tingueu ple, perquè teniu productes molt bons, molt bons, molt ben presentats i molt, molt bona qualitat, eh? Us felicito. Intentem estar sempre a l'alçada aquesta. Uh-huh. Diuen que l'excel·lència arriba, és el fruit de l'esforç, constància. Sí. I jo dic una cosa molt senzilla. Muy bien. Treballar i mantindre la qualitat és el que te fa viure, renovar-se o morir. I tant, i tant, i tant. Intentem renovar-nos sempre. Està molt bé. Bueno, sou molt innovadors. Moltes felicitats. Gràcies. Gràcies.